Però ara parlarem d'economia circular, Eloi, i ens explicaràs com aprofitar la llana. Bon dia, Sara. Bon dia. Doncs sí, abans estàvem explicant com d'ofenoses estan les pastures d'aquí del Montseny, del Tagamanent, després de 2 mesos de pluja. I ara volem parlar d'economia circular i parlar de com aquesta llana de totes aquestes ovelles que tenim aquí no es pot convertir en un residu, que és el que ha passat aquests últims anys, que ningú la vol, ningú la teixeix, ningú en fa artesania i, per tant, doncs, moltes vegades s'acaba llançant. Qui ho sap molt bé això i qui està fent aprofitament d'aquesta llana, és la Laia Aguilar. Laia, bon dia. Hola. Que ets artesana de la llana i, a més, pastora de retruc d'aquestes ovelles. Bueno, és un ramat d'autoconsum. Autoconsum. Vas triar... Són la raça caralpina, oi? Sí, caralpines. Per què les vas triar? Bueno, feia il·lusió tenir un ramat i vaig pensar que una raça com aquesta, que la veritat és que està més desapareixent perquè se'n tenen menys ramats, doncs em feia il·lusió. I són unes ovelles amb una llana molt fina i tenen llana... La dificultat que tenen és aquesta, que tenen llana fins i tot al ventre, a les potes... I que costa més d'esquilar. I costa més d'esquilar pels rascles i per les barballeres. Però, en canvi, mireu, quina llana més toveta, més agradable. La veritat és que és molt agradable de tocar-la. Sí. I un dels primers aprofitaments, només esquilar aquestes ovelles, que ho vas fer fa poques setmanes, és aprofitar aquesta llana per l'hort. Per què ho fas? Què fas aquí? Faig l'encoixinat. Passem, Aquí el que fem és un encoixinat, de manera que el que fem és estalviar que hi hagi una evaporació del territori, més els nutrients que aporta la llana, que és bruta, i a més el que fa és que, com que és antibacteriana i antifúngica, m'he anat donant compte amb els anys de que al final no tinc malalties perquè no hi ha fongs ni bacteris, no tenim míldium, per exemple. Per tant, en comptes de posar aquella típica palla que a vegades es posa aquí, per exemple, sota les faves... Aquí posem la llana. I et va perfecte. Em va superbé. I més enllà d'això, hi ha altres aprofitaments que podem fer fent artesania. Anem al tallaret un moment? Perfecte. Laia, què creus que ha passat últimament? Que hi ha poques persones, no?, que en vulguin treure profit de la llana? Jo crec que cada vegada hi ha més projectes ara que s'estan duent a terme, però hem d'aconseguir entre tots que no sigui un residu la llana, que sigui un recurs. Un recurs que ho és, no? Realment se n'ha tret molt profit. Aquí estem veient l'entrada del tallaret. Això què és? Això és un diable. El diable el que fa és que la llana es quedi cardada i flonjada, de manera que no et queda tupida de quan l'has rentada. I un cop tenim la llana esponjada... És quan venim aquí i llavors treballo la tècnica del feltre. I aquí és el teu taller de creació. Que guapo. Això era una curt de vaques. Llavors aquí el que fem és, la llana està neta però està tupida. I això no em serveix per poder fer un teixit homogeni. La passo pel pentinador, el cardador aquest, el va fer el meu pare, i la cosa està en que començo a aconseguir que les fibres vagin tenint la mateixa direcció. I a partir d'aquí ja començaràs a tenir la cosa més semblant a un teixit. A partir d'aquí veieu les fibres que es van posant, a la que hi hagués molt de gruix, passo per aquí i les trec. Ara no n'hi ha, però perquè entenguéssiu que després la trec d'aquí, i passa que haig de fer el feltre, que és aquesta tècnica. Això és el feltre, i això ja serviria com a teixit, això ja serviria com a peça de roba, per exemple. Això és un teixit, és el teixit més antic que existeix. És que ho tenim amb desconeixement, però ens vestíem així i ens calçàvem amb això. Fem una cosa, perquè jo crec que podem ensenyar una de les peces que ja tenim acabades. Mira, aquí hi havia això, ho dius abans, aquest vestit que és preciós, vaja, aquest xaleco, no és? Xaleco per abrigar. Directament amb feltre. I tenyit amb ceba. Molt bé. I a partir d'aquí, creativitat al màxim i poden sortir coses tan xules com aquesta pastilla de sabó amb una esponja que ho té tot en un, no? Sabó esponja. Ja tot. Això és perquè et puguis... És la teva esponja, et pots fregar el cos sense que et rellisqui la pastilla. I quina és l'altra peça teva preferida, per exemple? Bueno, preferides, la veritat és que m'agraden molt les làmperes, perquè la llana és ignífuga, també, una altra de les característiques, i com que no crema, pots fer unes llums molt càlides, pots fer testos biodegradables, colls, abrics, barrets... Laia, moltíssimes gràcies per ensenyar-nos avui el tallaret del Clot. A vosaltres per donar visibilitat a la llana. Avui hem ensenyat, doncs, una altra manera d'aprofitar el que habitualment últimament s'ha transformat en residu i convertir-la en coses tan interessants com això que veiem aquí. Moltes gràcies.